Bueno, doncs ja he fet l'examen de romanticisme, realisme i simbolisme. I ja que no sabeu què. La primera pregunta, Baudelaire. I la segona era sobre un dels llibres que no havia llegit, així que hem fet Baudelaire. Ens ha tocat un dels seus poemes en prosa, un fragment de Los ojos de los pobres, i després ho havies de relacionar amb 3 trets característics de l'obra de Baudelaire i comparar-ho amb les seves altres obres, com per exemple Les flors del mar. Molt bé. La meva gran sort és que ja havia fet Baudelaire amb el professor de lírica, madre mía, el pelo que tengo aquí, bueno, amb lírica, i que és un dels autors més treballats, perquè si una cosa destacada és que la modernitat li pertany a ell. Hi ha una cosa que a nosaltres ens van dir que a mi em va marcar molt perquè ho vaig buscar i és veritat, i és que des de Petrarca fins Baudelaire no hi havia hagut una forma d'unitat en un poemari com el Cancionero de Petrarca, que és com amb una estructura clara, un llibre que té una mena de cronologia, una mena de seguici, la que és com un submón en el que tu llegeixes i entres dins del que et presenta Petrarca. Doncs Les flors del mal s'articula d'igual manera amb Baudelaire, amb un artifici totalment diferent, una temàtica totalment diferent i que representa justament la modernitat. Llavors, de què anem a parlar avui? Del nostre amic Baudelaire. Per què? Hi ha una cosa que molta gent es lia, que és que quan diuen que l'artifici del llenguatge de Baudelaire és el que de modern, es pensen que hi ha alguna cosa molt rara que s'assembla, per exemple, amb el Llarmer. A veure, una cosa és com tu construeixis un símbol. Per exemple, nosaltres vam posar el símbol de que l'etimologia de símbol ve del grec i abans era un objecte que tu dividies en 2 parts o 2 còpies i una se l'emportava cada persona i quan es retrobaven era per reconèixer-se. Vale. Els simbolistes això el que fan és que ho fan molt més creatiu i el que fan és jugar amb símbols que pertanyen a la realitat però potser no tenen per què tenir el mateix concepte o la mateixa explicació, vale? Creant significant i significat, al principi bàsic. Però, amb Baudelaire, el joc que hi ha és que et diu la veritat mentint. Què vull dir? Ell pot estar presentant-te una escena on hi ha una prostituta a un llit, però ell mai dirà que és una prostituta o que és una dona de la vida. Ell el que et dirà és que jugarà amb la tradició perquè, com que això la tradició, aquesta idea de sexe sense que sigui un tabú, la tradició, la religió, com li vulguis dir, no ho veurà bé. La societat no ho veurà bé. Els burgesos que li compren llibres no ho veurà bé. Llavors també és un gest molt reivindicatiu que justament tu estiguis comprant un llibre per liberar-te un mente i de com et trobis en la realitat que no vols admetre que existeix, però que està en els carrers. Llavors Baudelaire el que fa és, per exemple, jugar amb un mite. Pot agafar, jo què sé, per exemple, Phoebe, deesses de la joventut, de la bellesa, i posar-les com si fossin la prostituta o la nit, jugar molt amb crear aquests símbols que tinguin diferents significats al llarg de la seva obra. Els miralls. Ell estava molt obsessionat amb què és mirat i qui és mirat i si l'objecte mirat et torna a la mirada. És aquest joc de miralls que també fa una mica com quan ell comença a escriure està donant-se a terme una de les grans canvis a les ciutats on hi ha una massificació de gent brutal. Mai s'havia vist uns nuclis urbans amb tanta gent que es comença a ja canonitzar la idea d'anonimat. És com comencen a haver feines d'investigador, d'escriptor, de gent que ha de llegir els símbols de la ciutat perquè tu no entens el que és estar a la ciutat i ser anònim o els costums, l'oci que hi ha, a menys que estiguis vivint amb ella. Llavors, és impossible negar que si tu ets a ciutat es veurà reflexat en tu, però tu també et veus reflexat en la ciutat. És com que hi ha aquest pacte. Llavors, quan Baudelaire comença a barrejar també registres perquè fa els poemes en prosa, i això pren una mica de la idea de Bertrand de barrejar híbrids, que si de fet això recuperem la idea de que cada cop que s'ha anat creant un nou gènere o un nou registre literari, artístic, és perquè hi ha un trauma, hi ha una ruptura amb el que hi ha hagut abans. I les formes d'expressar-se fins ara ja no estan responent al que la societat necessita
per treure la seva angoixa i les seves emocions. Per cert, per aquí està passant la mosca. Llavors, Baudelaire és un dels grans autors experimentals. També ha fet teatre. I el seu teatre pràcticament no té acotacions perquè la seva visió era tan material de que ja en tenia la realitat com posada en escena. Ell ja s'ho imaginava tal qual i creia que era com havia de fer. Per tant, ell traspassava aquesta idea de lo material. Per això també es deia que era una espiritualitat decadent, perquè era molt transgressor que tu poguessis carregar una gran simbologia, una gran conceptualitat, i després ho apliquessis a objectes. No ho estaves aplicant a res espiritual o religiós, per tant era com decadent, perquè estaves evidenciant, en part, el que la tradició i el cànon ja no eren capaços de retratar com ells. La bellesa era la lletjor per ell, perquè és el que és nou, és el que està passant ara. I, per exemple, quan llegim un tros d'un poema seu, un que es diu A una dona que passa. Xisclava al meu voltant l'aixordador carrer, prima, alta, de dol, dolor majestuosa, una dona passar amb la mà fastuosa, gronxant el fistó, alçant-se la vora. Àgil i noble, amb actitud d'estàtua, crispat com un extravagant bevia jo. Els seus ulls, cel lívid que gestà l'huracà, la dolçor que fascina i el plaer que mata. Un llamp, després la nit, fugitiva bellesa d'una mirada que de sobte m'ha fet tornar a la vida. No t'he de tornar a veure sinó en l'eternitat, en altre lloc, molt lluny d'aquí, molt tard, o potser mai. Ni jo sé cap a on vas, ni tu saps on m'adreço, tu, que jo hauria estimat, o tu, que vas saber-ho. I en aquest poema us semblarà una tonteria, però podem treure moltíssimes característiques de l'obra de Baudelaire. Primer, l'anonimat, perquè li està escrivint una carta a una nona i què passa? I que només s'han mirat. Per tant, ja tenim anonimat i el joc de mirades de qui mira i si l'objecte que mires et torna la mirada. Després, traiem també la idea del tòpic literari de l'amor. És un amor que no ha sigut. Ja tenim l'amor platònic. També juga molt Baudelaire amb l'amor platònic, per exemple, a Los ojos de los pobres hi ha com aquesta idea, al principi el fragment ens posava com que l'amor, la seva amant, volen que comparteixin el mateix pensament i que com es conjuntin les ànimes, però és que això és el que tots els amants, quan s'estan coneixent, creuen que estan inventant un llenguatge propi, que s'ha dit sempre. Però en veritat és el mateix per cada amor, si és amor, teòricament. Però al final veus que la noia que és la seva amant és hipòcrita, perquè tot el que ella està veient de bellesa en els ulls dels pobres, de com es senten meravellats per el que tenen al voltant, que fins i tot ells mateixos anuncien que això no està fet per la gent com ells, a ella li fa fàstic. Llavors, descanonitza totalment la idea de l'amor platònic perquè viu només dins el seu cap. I és com una ruptura brutal de tot el que s'havia anat escrivint fins ara, perquè se n'adona que la realitat potser només existeix per tu. Llavors, fins i tot aquí podríem tirar les cartes de com sé jo el que pensa tu, si tu estàs existint o estàs només dins el meu cap, de fet. Perquè és com t'ho planteges. Llavors, també això és molt simbolista. Jo m'imaginava que tu eres així, però el símbol ha canviat. Tu no eres l'amor, t'has vestit d'amor. I jo he jugat amb la teva màscara. Això és de Baudelaire moltíssim. A les Muchedumbres el que ell fa és presentar un ball de disfresses on hi ha màscares. I ell, que es vol impregnar dels altres i vol entrenar els altres, acaba jugant amb les màscares com si fossin mercaderia, com si fossin valors que van passant, perquè és el que passa en aquest moment. La moda està passant i el capitalisme és tan ferotge que sap que només és la constant successió de valors que es van substituint un a l'altre. Seguint amb el poema, també trobem aquesta mena d'artificialitat de que tu saps que un llamp després la nit, això és com un joc per mantenir a l'espectador. És com, ha passat ella i després d'ella ja no hi ha res més. Però és que Baudelaire també proposava que si tu busques la realitat, crees un artifici per intentar arribar a la realitat, una explicació, una metàfora, és millor que busquis directament l'artifici. És millor que busquis directament la metàfora, el símil. Després també tenim aquí una mena de picada d'ullet a l'art, actitud d'estàtua. I
també tenim una picada d'ullet als costums socials d'aquell moment de París, bevia jo. Llavors, i també a l'eternitat, que és que Baudelaire, la seva gran obsessió era creure si l'ideal i l'eternitat anaven de la mà, perquè ell és molt modern també perquè proposa que des de la querella d'antics, modernitat s'havia entès com allò contrari a lo antic, a lo que s'havia fet abans. Per això comença la gran discussió, de fet. Però ell proposa que lo modern és allò que ha de ser atemporal. Llavors es comença a qüestionar tota l'estona sobre l'eternitat, sobre què vol dir ser etern. I les flors del mal, de fet, és també molt curiós perquè què és una flor? Ha sigut sempre el símbol de bellesa clàssica, perquè una flor no s'ha d'esforçar per ser bonica. Una flor a tothom li agrada, és un símbol que s'ha donat atribucions des de puresa, l'amor, a la mort, a tot. Llavors, les flors del mal, o sigui, aquesta familiaritat de lo dolent que hi ha en la societat que s'està podrint, perquè les flors, si tu les deixes, les talles, s'acaben podrint. No sé, més que Baudelaire m'encanta i donaria per fer 300 vídeos sobre ell. I de fet, una altra cosa molt curiosa d'ell és que Baudelaire era marginal en si. Ell es dedicava també a la seva figura de floner, que un floner és algú que va intentant, passeja per la ciutat intentant llegir els signes de la ciutat. També té a veure amb la seva visió de la ciutat, perquè ella estava allà i ho estava veient i no volia negar-ho, perquè era la seva realitat. Llavors, per això també se'l va jutjar, que de fet el va jutjar el mateix jutge que a Flaubert, però amb ell justament va ser molt més dur. I també és curiós que va començar demanant-li la pena de mort i gràcies a un molt bon advocat que hauria de buscar les actes del judici perquè és com un discurs superben escrit, s'acaba salvant i li demanen una multa i que retiri alguns dels poemes. Però, per exemple, hi ha una edició del poemari de les flors del mal que són només els poemes prohibits de Baudelaire i està pintat i il·lustrat per alguns dels quadres de Gustav Klimt. I allò és preciós, o sigui, és una obra d'art, perquè literalment estan transformant i canonitzant una bellesa que ve de la mundanitat, o sigui, de la banalitat, de les actituds dels éssers humans, d'allò que la majoria de gent intenta amagar, i ells ho transformen en art. I jo crec que això és un gest meravellós, o sigui, és brutal. A partir d'aquí ha nascut moltíssima tradició, perquè ja no té a veure amb que Baudelaire es fixés molt més a la sonoritat dels seus poemes i com sonaven de bé, o com estava l'estructura, ja no té tant de veure amb això, perquè tu al final això és una opció estètica, sinó amb com era capaç de presentar allò que els altres rebutjaven i a sobre dignificar-ho d'alguna manera, perquè era com a los ojos de los pobres, és com si els estigués dient que fins i tot ells són capaços de veure la bellesa, la puresa, i algú que té diners, com és la seva amant, i té unes possibilitats que ells mai tindran, està cega. I jo crec que això és un gest molt, molt, molt interessant. Potser faig una altra part d'aquest vídeo parlant de Baudelaire, però sobre uns altres poemes, perquè la seva proposta és bestial, però de moment ho deixo aquí. També perquè parlo i no vull avorrir.